Amb el cercle de fraccions podem parlar de la superfície, de l'àrea del cercle. No ens hem de perdre mai l'ocasió de preguntar als alumnes si tenim un quadrat del costat al radi del cercle, d'aquesta mida, quants quadrats com aquests recobreixen el cercle. Segurament alguns us diran 4, però ja veiem que amb 4 ens sobra, hi ha tota una part de paper que ens queda fora, i també n'hi ha d'altres que diuen 2, però amb 2 ens podem plegar per la meitat. I veiem que ens quedem curts, perquè hi ha una part del cercle que no queda coberta. Per tant, està entre 2 i 4, segurament seran 3. Podria ser que amb 3 quadrats recobríssim tot el cercle. Com ho podem fer-ho? Doncs una manera seria veure que podem partir el cercle amb quarts i, tal com hem dit abans, ja veiem que cada quart fa que una part del cercle ens quedi descoberta. A més, veiem que amb quarts, encara que els posem d'altres maneres, tampoc no ens dona massa informació, perquè també és una figura que no ens permet mesurar-la. Però si passem a parts més petites, com els vuitens, que són la que equival als formatgets de les caixes de formatgets, ja veiem que si els posem d'aquesta manera, aquesta figura se comença a semblar més a un paral·lelogram. I aquí sí que potser podríem començar a pensar, doncs, si hi cabran 3 quadrats d'aquests. En lloc de 8 vuitens, podem afinar més i fer-ho amb dotzens, per exemple. Cada vegada que agafem una fracció més petita, veiem que estem perdent aquesta part de la curvatura i que s'acosta més a la idea de paral·lelogram. 3, 6, 9 i 12. Molt bé, també podríem fer-ho amb els 24ens. Aquí sí que ja podríem parlar que aquesta superfície s'acosta molt, molt a la de 3 quadrats i una mica més. Què veiem? Doncs que la distància d'aquí a aquí, aquesta base d'aquest paral·lelogram, no és el contorn de tota la circumferència, sinó només és la meitat, perquè tenim la meitat aquí baix i la meitat aquí dalt. Per tant, aquí tenim, en lloc de 2 pi r, que seria tota la volta, tenim pi multiplicat pel radi. I d'altura és l'altura del radi d'aquí. Per tant, tenim un paral·lelogram que té una base pi per r i una altura r. Si fem aquest producte, tenim pi r al quadrat, que serà r al quadrat, aquest quadrat del radi, pi vegades, 3 vegades i una mica més. Una mica més curiós és que si nosaltres tornem a construir tot el cercle de fraccions amb dotzens i substituïm cada un del sector per un triangle isòsels, aconseguim un dodecàgon regular. I aquest dodecàgon regular, curiosament, té justament la superfície de 3 quadrats del radi. Per tant, aquesta petita part d'arc que ens queda amb cada un dels dotzens seria el que correspondria en els decimals de pi.